ara m'he passat a fer 3 anys que estic aquí. Vaig venir, vaig provar i molt bé. Clar, sempre n'hi ha coses que dius, estiguessis a casa iria més bé, diguéssim, però aquí el principal és, nos respeten i con cariño. Nos traten con cariño y respeto. Eso lo más grande. Y yo, mira, me emociono de seguida. Bueno, yo aquí faig moltes coses, eh. Bon dia, Torreblanca de matí, paro taules, faig de tot el que se presenta i ho faig a gust perquè m'agrada. M'agrada que poder un dia me quedaré jo de directora, de veus.